tarda, Pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa d'informació perica i, i, vaja, un programa que, com tots vosaltres, està doncs, eh, vivint absolutament eh, fixant-nos en el que passi doncs, aquesta setmana. I és que aquesta setmana és molt important, perquè aquesta setmana hi ha dos partits i fins i tot jo m'atreviria a dir que és una setmana de tres partits. Per què? Doncs perquè mm, de dijous a dijous jugarem nou punts la veritat és que com hem canviat, eh? perquè altres anys, estant amb l'Espanyol a dos punts, estaríem ja a dir, va, vinga, aquí ja ho tenim, vinga, va, què tal? I ara tenim la salvació a la mà, perquè tenim la salvació a la mà, i ens pensem que està llunyíssim i, i, i que, no la podem, que no la podem aconseguir. És la veritat, o sigui, tu parles amb el comú dels pericos i la gent, bueno, ja et dic, està entre esperançada i resignada. Sí, bueno, va, i et dic una cosa que he estat pensant i estic segur que em donaràs la raó. Si a l'Espanyol estigués dos punts per sobre el descens, la gent estaria pensant que anem a segona. Ara estem dos punts per sota i la gent està convençudíssima que anem a segona. I si estiguéssim dos punts per sobre, jo us dic que passaria el mateix. Com hem arribat fins aquí? Com hem arribat fins aquí? com s'ha perdut l'essència i la cultura de club? Com s'ha perdut la percepció que teníem de nosaltres mateixos de que eren absolutament insumergibles? Com s'ha perdut la cultura de combat? Com s'ha anat perdent? A poc a poc, poc a poc, poc a poc. I ara, fixa't, estem dos, dos punts, un punyetero partit per sota i hi, hi ha un ambient Sí que hi ha gent que va, va, que sí, que no sé què, ta, però després mires la, la majoria de la gent i hi ha una percepció de funeral injustificada o potser justificada més que no pas per la puntuació, pel devenir del que han significat aquests últims anys de l'etapa gent. És així, és així. Què podem fer amb això? En la part esportiva, ja us ho he dit, són els jugadors els que han de tirar això endavant. I els jugadors els que han de tenir el convenciment i utilitzar la por que tenen, que estan cagats alguns, en positiu. Pensar que no poden tirar per la seva carrera doncs, eh, pel, per la Higüera. La seva carrera. Perquè ells, molts d'ells, estan lligats contractualment a aquest club i saben perfectament que tindran un problema perquè algú els hi pagui els diners que cobren aquí. Molts, però és que alguns sumaran un segon descens si baixen. I això ja és molta catàstrofe per la carrera d'un futbolista, però tot això es pot, es pot evitar, ho vaig dir ahir, estem a temps, estem a temps, estem a temps. Ara, cal guanyar partits. Cal guanyar partits. Tenim una setmana de tres partits, feu-me cas, de dijous a dijous és el futur de l'Espanyol. I no és un futur a curt termini, que també fins i tot pot tenir molta repercussió en el futur a llarg termini. Ens ho juguem tot en tres partits. I després encara hem de seguir, però és que aquí, en aquests tres partits, amb un espai de temps molt curt, està concentrant gran part de les opcions de salvació de l'Espanyol. Villarreal, molt difícil. Villar, el, el Valladolid va guanyar. Getafe, un os. L'altre dia va perdre Mallorca. Sevilla. Mira com està el Sevilla. Fa quatre dies ranquejava també a casa. I si penses que te la jugues, és un vida o mort? I si penses que tens una oportunitat, que el futbol, que la vida t'ha donat oportunitats? Has d'aprofitar-les. Hem d'aprofitar-les. Aquesta setmana de tres partits serà molt important arribar amb les cames i amb el cap fresc. Per això avui us plantegem si cal fer rotacions. És una de les coses que es trobarà Lluís García sobre la taula. Rotacions. Tenim prou per fer rotacions? Tenim material humà per fer rotacions? S'ha de fer? Es pot fer? Això parlarem avui amb la nostra gent. En un dia que també tindrem a eh, un exfutbolista de l'Espanyol amb videotrucada, el senyor Álvaro Vázquez parlarem després, però ara comencem a les notícies del dia. som -hi. Marta, com estàs? Què tal? Bé, doncs confiant, confiant en el triomf el dijous. A... Uh, entenc, eh? Molta gent que hi ha aquí a l'agrada de Twitch, però en aquest cas, escollo eh, pensar en positiu, de totes maneres m'he marcat un pla, si és aquesta setmana, aquesta que deies doncs de nou punts, llavors doncs en qualsevol cas ja dictaré sentència em fotré com diuen de bruces amb la realitat o no, qui sap, però estan a dos punts de la salvació, depenent de tu mateix insisteixo, jo escollo creure, tot i que evidentment eh, fora de micros més d'una vegada diré barbaritats, és el que deies tu. De, depèn de l'hora que em preguntis del dia doncs tinc unes sensacions o tinc unes altres, però el convenciment aquest, i és res. Anem a, ja de cara a barraca, fem una mica de review. Ahir us dèiem que s'havien omplert ja quatre autobusos d'aficionats de l'Espanyol que volen ser a la ceràmica recolzant a l'equip. Doncs bé, ara aquest matí el club ens ha afegit que a part d'aquestes 250 entrades venudes en PAC, és a dir, amb aquest trajecte amb autobús fins a Villarreal, també se n'han expedit 100 més de forma doncs, suelta, és a dir, només l'entrada per entrar a l'estadi. Per tant, aquests, junt amb alguns que em consta doncs, que ja han tramitat entrades directament amb el Villarreal, per tant, doncs, no és agosarat pensar que puguin ser uns 500 els pericos que puguin ser a la ceràmica, no sé, doncs, que s'animin molt més a última hora, tot i que sent un dijous i laborable doncs, es fa complicat que aquesta bogeria que poden permetre's alguns doncs, pugui tenir més, més continuïtat. Perfecte, doncs eh, ens alegrem de que hi hagi gent doncs, que, que no vulgui deixar sol l'equip. Això li passarà sempre a l'Espanyol. Amb aquestes circumstàncies i també a la segona divisió s'hi ha de baixar. Si tenim a la nostra gent i si el descens servís per purgar, però clar, ja hem baixat una vegada i no hem après la lliçó i no he après la lliçó intentem no baixar perquè algunes lliçons és millor aprendre-les quan estàs viu que no pas quan estàs mort o quan estàs a primera que no pas quan estàs a segona les lliçons a l'infern costa molt més de parir què més? sens dubte, no és el mateix construir des de segona que des de primera Correcte. i Xavi Expo, confio, t'ho dic de veritat o sigui, no ho dic per, per vendre-us la moto vull dir, t'ho dic de, de veritat o sigui, m'ho crec, el que us dic Seguim. L'Espanyol, us ho explicàvem avui a, a, la, a la nostra web, ha trencat ja sequies dolentes amb victòries a l'estadi que ens espera aquest dijous a la ceràmica. Els pericos van arribar a Vilareal, una situació molt semblant, no tan atxutxada, a l'actual, al 2015 i també al 2020, i van aconseguir imposar-se. Eh, per exemple, a Caicedo va espantar els fantasmes amb un doplet a la 14-15, es presentaven a, a la ceràmica després d'encadenar quatre partits seguits sense sense marcar, llavors doncs aquell eh, uh, equip dirigit, recordareu, per Sergio González, va aconseguir imposar-se i emportar-se els tres punts gols, ja ho sabeu, eh? doblet us deia de Felipe Caicedo i Víctor Sánchez també va marcar aquell dia i també doncs, van donar la sorpresa al Villarreal, ho recordareu, és la més, la més recent en aquest cas, el 2020, una situació bastant, bastant salvant, moment evidentment molt més delicat, visitàvem la, la ceràmica, portàvem, eh, no portàvem cap triomf en nou partits eh, entre a part, doncs, bueno, Abelardo era qui ocupava uh, la banqueta en aquell moment, estàvem últims a la classificació i doncs en aquell partit, ja ho sabeu, 3.000 seguidors espanyolistes, aquella caravana que hi va haver a la ceràmica i vam viure aquell 1-2 gràcies als gols de David López i Raúl de Tomàs. I no hem d'oblidar tampoc últimament, doncs, ahir, per exemple, el 21 recordaven aquell esperit raducano a la temporada 2004. De fet, allà en aquell accidentat eh, camí cap a la salvació, va començar a cimentar-se precisament a eh, llavors. Eh, bueno, ja fa quasi dues dècades, va ser l'1 de febrer del 2004, per tant doncs, veurem ara si hi ha algú que pugui erigir-se com a heroi, com en aquell dia doncs, ho, va ser, ho va ser reducant. Molt bé, esperem que sí, esperem que, sí, que així sigui. Eh, que jo vaig estar en aquell partit, eh, que es va dir després de Valla Real, no de Villarreal, Real, va ser, es va dir com de Valla Real... 30 ferits aquell Clar, dia, a la celebració. La, la gent es va recolzar a la tanca, la tanca va cedir, va caure i després de que la gent una es va trencar un braç, va haver i tal i després estava el difunt eh, com es deia aquell home? Llaneza em sortia Llarena, <laughs> no? Este és es otro. No, este... Eh, els difunts Llaneza doncs, eh, bueno, tractant a tothom, eh, aquest to que ara no estava aquí eh? bueno, ja està, ja està allà arriba o, allà allà baix, cada un sabe on estarà eh, i oblidem-ho però va ser per oblidar, però és que aquell camp era un camp de poble era un camp de poble que després doncs, és la base del, de, de l'actual camp, però que evidentment no té res a veure. Per cert que és la primera vegada que vaig a Vilareal després de eh, la remodelació que s'ha fet. No sé com estarà, però segur que l'hauran deixat Niquelau, Niquelau. I com sempre, doncs, eh, fins a dalt de tot de, de eh, que això ja ho tenen. Eh? està al techo. Què més? Sos a qui li va marcar, no?, aquell dia, Raducano? Saps qui estava de porter al Vila Real? Ostres, no, digues. Reina. Ostres, reina, el reina, mateix. Reina, el mateix. Ostres, sí, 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 Pepe Reina. 19 anys després, Pepe Reina torna a ser porter del Villarreal i en aquella ocasió, reducant-ho. Aquí li marca, després de la, de la passada de Maxi, és a, a, Pepe Reina. És lamentable aquell camp, és lamentable aquell equip. Jo odio el Villarreal Real amb tantes forces. És que... Bueno, no és un odi, és més aviat un menyspreu. Eh, és que, bueno, primera que els hi tinc molta enveja. O sigui, és, un, és un odi que prové de l'enveja que els hi tinc, que els hi tinc una enveja colossal. Enveja, no, enveja, amb zeta jota adequada. Eh, perquè, evidentment, és, és, és l'equip que ocupa el, foral, el forat existencial que hauria d'ocupar l'Espanyol. Ells ho han sabut ha fer bé, han tingut un milionari de veritat, han tingut un milionari de veritat, han tingut algú que ha posat els diners, de que futbol. no s'encansa de posar diners... I de futbol. Bueno, escolta'm, de futbol. Sí, a part de tenir molts diners, sí, sí. perquè gent n'ha posat molts. Sí. El problema és que un, uh, gestió, no, no s'ha no de envoltar de dels millors professionals de gestió, i no té ni pajolera idea, permeteu-me l'expressió de futbol. De gestió. També et dic una cosa, o sigui, al final el que han fet ells eh, té bastant a veure amb el sentit comú. Eh? També t'haig de dir, alguna vegada també hem baixat a segona. I, bueno, crec que hem baixat a segona dos cops des del que el tenen el roig no sé si un o dos cops, tinc curiositat. Però vaja, eh, un tio que volia comprar el València, i com no li van deixar comprar el València, va comprar el Vila Real. Els del València deuen estar tirant-se dels pèls. Què més? hi ha gent que ens pregunta per la remodelació si ha canviat o no la zona visitant i podeu dir peixera i podeu dir gàbia i on sembla que en aquest sentit de fet he vist a xarxes socials molta afició visitant queixar-se de fet doncs, per les separacions que hi ha i per haver de, ve de veure el partit amb aquella baixa visió per dir-ho d'alguna manera. Correcte. Per tant, que no s'esperin que trobaran un palau els visitants que vaguin a la ceràmica. Parlem una miqueta de l'actualitat del Villarreal. Setién va una miqueta a contrarrellotge per intentar recuperar efectius per aquest partit contra l'Espanyol del dijous. Per ara no podrà comptar, ja ho vam dir ahir, amb el comandante Morales ni Gerard Moreno per aquest partit. I, atenció, haurem d'estar molt pendents perquè Mandi i l'Oferso van ser substituïts al partit contra el Sevilla, tenien molèsties i, a hores d'ara, la seva presència junt a del que té problemes, més que problemes, té molèsties al junoll, no ha estat del tot garantida per per dijous. Per tant, doncs, haurem de, de veure una miqueta com va l'entrenament de demà, el més previ que tinguem aquest partit, perquè tenen, com us dic, les, els dubtes de Mandi, Lo Celso i, atenció també, amb el Viol. Molt bé. Eh? Dono. Doncs, eh, Mandi, Lo Celso i el Viol són dubtes, però els que tenen eh, per substituir-lo també són bons. O sigui, és el que va dir ahir en, en Terrats, Jeremy Pino. Eh? i eh, ja, companyia. que estigui Lo Celso que no hi sigui, jo crec que és un, un no, d'aquells no, pesos que pot tenir allà o, o, o no tant. Una, una balança. Eh? M'han dit encara, però jo crec que Lo Celso sí que és un, un jugador que per als nostres interessos estaria molt bé, no li desitgem mal a ningú, doncs que, que recuperi bé, que no tingui pressa per tornar i que s'esperi al cap de setmana. I ja per últim, doncs estava mirant una miqueta les estadístiques entre els dos equips quan han jugat en Feu-Groguet i dels 43 precedents que, que hi ha a la màxima categoria els groguets n'han guanyat 16 de partits, s'han n'han empatat 20 i n'han perdut 7. Molt bé. Eh? Doncs per tant, mira, no està no... mal, no? No és mal, Reddit. No és, no és, que no hi ha molt empat, eh? eh? Són 20 no empats, mal, eh? Eh? No està tan mal, eh? No està mal. I es diu, puntuat 27. Rieu de Jeremy. Home, Jeremy eh, dice, nos hizo un traje. Eh, també ho diu FC21. Bueno, 21. va marcar un pòquer, no? Un, un traje Aquell de, dia? un traje de pino. Eh? Un traje de pino <laughs> nos poden fer esta vegada Mare meva, Jeremy ja Sí, va ser un no. pòquer, oi, el que ens va marcar? És que jo diria que... És Aquell que no sé si va 100 ser 100 4 1? o 5. És que van ser 4 o van ser 5? El resultat van ser 5 a 1. Sí, 5 a 1 segur, però crec que van fer... ell va fer 4 o 5? Va fer 4, diria jo. Sí? Aquí la gent diu 4. A també. 4, d'acord. Vale. Perfecte. Molt bé, què més? Què més? Doncs ja ho tindríem a nivell de notícies, perquè jo ja ho vam comentar, ara veig que ens ho estaven tornant a preguntar. La informació que nosaltres teníem és que Braia no li van, sigui a partir d'avui, doncs, de mitjans de setmana, quan comencés a reincorporar-se amb la resta de l'equip. En qualsevol cas, no se l'espera pel partit d'aquest dijous a la Ceràmica contra el Villarreal, i si hi ha un partit marcadet perquè intenti tornar i com a mínim poder entrar en convocatòria, seria de cara al del cap de setmana contra el Getafebia. Perfecte doncs eh, alguna cosa més o ja ho tenim? Uh -huh. Ja ho tenim? Ja ho tindríem? Ja ho tindríem? Bé, el de Brian Olivan, evidentment, és, és la informació que tenim eh, bastant fresca, bastant, eh, diria jo, solvent, fer faent. Eh, de tota manera, quan torni Brian, tampoc estarà al 100%. Sabem que aquests dies ha d'entrar un altre cop amb el... Bueno, dia, és una notícia que vam donar ahir. Eh, ha d'entrar amb el grup, que s'espera inclús que entre avui i demà pugui entrar en el grup, i que doncs, puguin tenir la convocatòria. No, tant, no sé si entrarà aquest dijous, però per cap al final de setmana jo crec que sí. Bueno, ja diu, no pot jugar Calero? Home, Calero ho havia fet de lateral, eh? Calero? Sí. Sí, ho havia fet. -ho. Però, bueno, jo no sé què està passant expediente Calero. Perquè... Calero no compta, eh? No, no que ha desaparegut no compta, no ja compta. va desaparèixer amb l'anterior míster i, i, li ha agafat una miqueta al fil Luis García. No sé si és que no està travessant també per un bon moment. Ja no ja I ja ens entrarem. Ja ens entrarem. Ja ens entrarem També dic una cosa. Mentre no sigui Cabrera, jugador... perquè precisament Pino eh, va ser qui li va fer aquest tratge de Pi del que parlaves, doncs va sí. ser a, a ese hombre, a, a Cabrera. Doncs, qualsevol cas, veurem. Molt bé. Eh, ho tenim. Ho, ho deixem tenim. aquí. Llavors, el que farem ara serà, doncs, anar a la pregunta del dia, patrocinada com sempre pel senyor Ferran, que el tinc aquí de cos present. Està de cos present. El senyor Ferran. Granells i Ferran Vacacional. Andiamo. Què passa? Què passa? Què hem preguntat? I, I què respostes? I no ho has dit, ho hauràs d'explicar, eh? Que viene con un pan bajo el brazo, eh? Ferran, avui... Viene con un Ferran... el, els hi has d'explicar, els nostres oients... Que Farran tira la casa por la ventana. Tiene casas, que tiene muchas. Una... Es que tiene muchas, ¿eh? es que tiene muchas para eso, pero Es un gran tenedor, ¿eh? <laughs> Ai, si fa ratmanes. És si un, gran tenedor, un gran tenedor, perquè és un gran tenedor. Vinga, va, som-hi. Avui us demanàvem, s'han de fer rotacions contra Villarreal i Getafe. Les opcions que us donàvem és totalment, no aguantaran. L'altra és una mica sí, però poc. L'altra, no hay mucho para elegir. I l'última opció és no, hay que ir con todo. Doncs bé, l'opció més votada, hi ha doble empat. Si veieu, doncs la segona i la tercera, en algo sí, però poco, i no hay mucho mucho para elegir, la següent més votada és la amb un 26, no, hay que ir con todo, que yo ya no sé qué es todo, y un 10% que diuen totalmente, no aguantaran. Tu què penses, Marta? Jo crec que alguna cosa s'ha de tocar, però no sé fins a quin punt, si més per rotacions eh, o per rendiment, és a dir, parlàvem mai amb el, amb el Juan Terrats, doncs, que realment, jugant sota pressió, amb tot el desgast que portes de la temporada, el que ens pot sortir de dins, és dir, però com no van aguantar tres partits seguidos? Bueno, pues doncs que és la realitat de, del futbol d'èlit i de la càrrega, doncs hi ha vegades que si la preparació no és la millor, eh, això és inviable. Dit això, més que per racionar-se a nivell físic, jo sí que faria rotacions però perquè crec que s'han de tocar coses Està clar. que no estan funcionant però sí és un algo sí, però poco, eh? Vull dir, tampoc no, no dic eh, tiremos la casa a peu per la ventana, però jo tres, quatre peces sí que les tocaria. Tres, quatre peces, bueno. Sí. Eh... Lateral dret, a veure, a... Després, central... Estic veient, estic veient, el Ferran fent així, fent així. A veure, Ferran, Ferran, primera, col·loca't, col·loca't el micro, ben, per favor. Ferran, Voy cali que está muy guapo porque se está a primando, ¿eh? Está, le está quedando un tipín. Pero enfócamelo, Barrantes. Barrantes, enfócamelo, por el amor de Dios. Está en la operación bikini. Lo que habrían dáfenos atrás y si no te. enfócamelo, una... Barrantes. Pero no, así más guapo. Comprímele para que se vea que está delgadico. Photoshop. No, no, Photoshop. así. Venga, mira, mira, que se está quedando en na. Se está quedando en Nami Ferran. Ay. A ver, Ferran. A ver, Ferran. Sí. Ferran. Te has preguntar preguntaré sobre la pregunta del día. Sí. Pero has de comentar una cosa. i és que poses a disposició dels subscriptors una de les teves cases. No per sempre, per un cap de setmana. Sí o no? Sí, ho comentàvem abans del del programa que pues, bueno, pues tots els subscriptors, pues Ferran Vacacional oferirà un una casa mm, gratuïta. Un de... La al... casa gratuïta no, perquè si no me la quillo. Bueno, jo. una estada, vale. una com vale. una de les cases de Ferran Vacacional. Vale. Vale. El primer vale. cap de setmana de juliol. Primer Bravo. cap de setmana de juliol. Hostia, Gràcies, Ferran. Esto com sí moles. que és un sponsor. Com moles. No, no, és que esto és es otra cosa ya. Esto es un tío con todas las letras. Estiguem eh. on estiguem, eh? Estiguem on estiguem. Sí, Ferran la Vacacional primer... continuarà apujant, Seran... passi el que passi. Ferran Vacacional serà de primera o de segona? Sempre. El... Ferran tu... Vacacional sempre és de primera. Ara, ara, te l'estava I... posant la trampa. Igual, posant la trampa. igual que l'Espanyol, eh? molt bé, perfecte, molt bé. Doncs escolta, anem a veure qualsevol... De... La... Encara no tenim decidit quina, eh? Però, home, jo, jo estic segur que molta gent vol de la, les més guais. Eh, però totes són guais, perquè al final tens de tenir en compte que està Gran Castanya, que és el Palacio de Palas, però aquesta està molt plena, però és que també tens unes altres opcions com Casa Tico, que Casa Tico em mola un montonazo, i a més, primer cap de setmana de juliol, Casa Tico, te puedes bañar ahí, remojar, no en la piscínica, sinó a més. Però que no hi ha disponibilitat, que ho té a pata. Bueno, bueno, vale, és igual. Alguna... Tu, jo al Ferran hi fem un mangoneu, bueno, i trobem alguna cosa. Bueno, qualsevol cas, vosaltres heu de conèixer les cases de Ferran, perquè són guapíssimes, perquè són magnífiques, i perquè, a més, té per totes les solucions sou diversos grups, sou grups de famílies, grups d'amics, heu d'anar tots junts, per separat. Per exemple, tens la família i vols dir jo vull anar a conèixer Màlaga. Doncs ja saps, jo l'any que ve igual, Ferran, si el Màlaga es queda a segona i anem a segona nosaltres també, apartamentos, nos vamos ahí, eh, como reyets, eh. Vull pensar que no, per favor. No, és que ara te n'ho No, no, aneu no a Màlaga, percebe. però no per veure la Rosaleda. Neu a Màlaga pels cous i apartaments, que ja, són magnífics, ja anirem, són genials. Però, si hi qui se va, no, però no... si hi qui se va, si hi qui se va, perfecte. Llavors, eh, ja sabeu que, us ho dic sempre, mireu les opcions a qualsevol de pàgina de reserves d'hotels, booking.com, per exemple, que és molt utilitzada, Mireu la possibilitat d'anar quatre persones a Màlaga, al centre de Màlaga, amb aquesta qualitat. Al centre, al vell mig de Màlaga. Impossible. T'ho dic jo, que és impossible. Que em miro moltes pàgines d'hotels. Llavors, el que us haig de dir és que mireu qualsevol de les cases de Ferran Vacacional perquè totes tenen la garantia de qualitat del grup Ferran, que a més us pot ajudar en local, en venda, en, eh, en que tu necessitis... En locals són els millors de Barcelona. Això és així. Eh? En locals són els number ones. Per venda, per lloguer perquè tu em venguis, perquè ells eh, fins i tot doncs, el li posa a la teva disposició i et posen un negoci. Ell, ei, posa't a les seves mans pel que necessitis. Un pis, a mi m'han arreglat molt bé el pis dels meus papes. Eh? O sigui que jo us ho dic per experiència, poseu-vos a l'abans d'aquest bon home, el senyor Ferran Granell i la seva empresa. Ferran que dona el, servei, el millor servei al millor client. I ja sabeu, les seves cases, ferranvacacional.com. I un cop hem dit això, anem a l'opinió del dia que he aconseguit que sigui més curta que la d'ahir, amb el pobre eh, Bermejo, que li veu de dir de tot, que no s'ho mereix, perquè el Toni Bermejo és un tio molt intel·ligent i tenia ganes de xerrar i va dir coses molt interessants. I avui tenim el que vino del hielo, Ander Mirambell. Més curtet, això sí. Vinga, som-hi. Molt bon dia, pericos. Com esteu? Espero que estigueu, com jo, emprenyats, una mica decepcionats, una mica tristos, però no l'important com estem, sinó és el que ens ve a sobre. Eh, no sé com explicar una mica aquest vídeo, eh, perquè no vull una mica xof, però moltes vegades ens il·lusionem, eh, creem esperança, eh, pensem i si, i si, i jo crec que és el moment de deixar de pensar i si, és el moment de, de pensar en el que ens ve el dijous, amb el que podem nosaltres controlar, crec que la situació que està a l'Espanyol és meravellosa, després d'aquesta dinàmica encara està a, a, tres punts de la salvació, em sembla surrealista. Per tant, jo crec que la necessitat que té el, el nostre club és la de pensar en el següent partit. Intentar oblidar els de més rivals, intentar guanyar el Villarreal, intentar guanyar tot el que ens ve a sobre, perquè és l'única manera de sortir del, del pou. Si comencem a, a il·lusionar-nos amb el que els més perdin, si comencem a tenir una esperança amb si... No, crec que és el moment, i per mi és el missatge d'aquesta videoopinió, de dir, oblidem-nos dels altres, oblidem els que seguim a l'Espanyol en pensar les combinacions de partit i centrem-nos en el nostre, perquè si no fem nosaltres la feina, eh, encara l'hòstia és més gran, per en plata. Per tant, jo crec que és, és el moment de, de dijous, de la eh, contra el Villarreal. Em sembla brutal la quantitat de gent que està despertant per anar al camp per anar a Villarreal i jo crec que això demostra que, que hi ha molt de potencial a nivell de màrqueting, a nivell social, a nivell... I crec que són aspectes que un altre dia parlarem. Però el dia d'avui, l'únic que demano, com a aficionat, com a soci, com a accionista, com a amant de l'espanyol, és que ens centrem partit a partit amb el que ens ve. I ens oblidem de tot el que més. Ens hem de centrar amb els nostres i passem dels altres, perquè crec que és l'única fórmula de gastar tota la nostra energia en un punt i no estar pendents de, de si una cosa o una altra. Així que visca l'Espanyol i va, no em serveix l'empat a Villarreal. Els tres punts, a Somi. Som-hi! Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te'n a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900 533 712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou sumape, tot per a la teva llar al millor preu. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Deschuadoras, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. 3 barra tienda parque lagrada anzagrada ¿Qué te apetece comer últimamente? Una paella, un chuletón, unos caracoles. Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs eh, Soprano 21 23. via, dame cinco argumentos para pensar que la Tierra es plana. Jo no soy terraplanista, ja con ser perico tengo prou drama. Però ara que dices lo de los argumentos, vull dir que l'altre dia el noi, el DJ Yeti, que ens va trucar i li vam demanar 10 arguments per la salvació a canvi de dues entrades, després el tio resulta que no ens va agafar el telèfon, no sé què li passava, se murió, o si estàs vivo, DJ Yeti, vivo. explica algo. No, no, està vivo, Y as va manifestar a través de Instagram. Sí. Al conta. Y de fe, va una pantalla y fíjate Graderus, me han tocado un par de entradas y no sé cómo ponerme en contacto con vosotros. Pero. Voy dirección al campo y mi teléfono está tal. Yo me estaba escribiendo a las buit de la nit. Ya, pero a ver. Digo, el que... teléfono, digo, perdonad, diu estoy por el campo ya con unos amigos con entradas de sobra. Entrar, ah, entramos. No, así que las podéis dar por ahí, digo, joder, diu para una vez que me toca algo, digo, venga, Pero a la guerra. Es que no, enten para porque el tío, o si sea, va a truca aquí a un teléfono que después me ha toda la tarde a trucarlo y, si y, no, y no funcionaba no. y no funcionaba y después aquellas entrades, no dos entradas para no nos van perder para que las vean donadas dos mes Sí, ven fue un, un, a través de nuestra pero, twitter el yo... primero que conteste las quiero se los, se las lleva y sí, sí, sí. bueno pues, no. pues ya utenim vale vuelve <laughs> atención promociones para el domingo digo one. espera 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 para dejar de promociones a ver si ojalá existes la promoción porque así podríamos ir a promocionar al menos tendremos una opción <laughs> Això... Uno que ha visto promociones. Tú te callas, la, la torre. la torre. La torre, la torre, la torre. Luego son tongos, tongazos. La torre, que no te he presentado, vale, que te calles. Ah, vale, vale, vale. E <laughs> a mí es con aquestes camises, camisas, con la morda de Dios, tío. Con la morda de Dios. Esta és es un suspense. Sí no. La Marta diu que esta no li ha agradat. Ja me ha un mole, eh. no. Bueno, bueno, no, no. diferent. perfecte. Eh, m'ha portat avui uns papelajos. Sí. Eh, de, el tio no dorm i només que està fent contes. Jo tampoc Mas dormo, no passa res, som vells. Eh, Àngel Berguedà, un jovenet, un jovenet com l'Àngel Berguedà. Sí, què tal, com esteu? Tu també, tu també ets... Eh, sí. Xucrio, tu també, eh? Tu de, quina, de quin any ets? A ti, què coño te importa? <laughs> Els 60. 30 i tanto. Els 60. Els 60? Hòstia, eres més viejo que un bosque, eh? Sí sí, sí, Ojo, sí, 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 eh? Tío, sí, em portes 9 anys, doncs eh? pues mira, no se'ns nota tant, eh? Sí, eh? No. No se'ns nota tant, eh? Passaria que tenim més o menys ay, ay, la mateixa edat, la bona i la mala vida. La buena i la vida, tia, no es cojones. El 60, eh? 60, jo el 69, eh? <laughs> Lo de curte. Ojo. Quan ja, quan ja coneixes amb alguna persona que ha nascut al 60, sí, no? no? encara que jo sigui... Veure-la amb color xoca, no? així color. Sí, tu ets boomer o... total. Jo et dic una cosa... Que què? Que, sóc, que sóc... Boomer, tu ets boomer. Joder, jo això Jo, per un any no sóc boomer, perquè realment la, la generació boomer acaba al 68. I jo sóc 69. Gairebé sóc ja 70. Què són les generacions des del xic? Tu ets molt viejo ja. Tu no, ja, tu no sé ja. És... Ja, ja estàs acabadíssim. Però ojo, que guapo que se, ah. se nos está poniendo. Eh, Ferran, que guapo que se nos está poniendo. Eh? Ui, Mira lo que tipín. No, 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 no. Li vaig dir l'altre dia al futbol que s'està ponent d'un figurín. Aquí era Amiga Ferrara. Està fent salut i vas ja, molt això, bé. Más que ponerse guapo, a, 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 a guapo a, a, a uno ya ja es guapo a, a de por sí. Potser són sí. els disgustos que li donen l'Espanyol. Aquí tema és fer salut. Dijayet está viu, per cert. Per cert, que se manifieste. No, no, es que diu que se me fue la olla y os llamé desde el teléfono del curro. Ahora lo entiendo todo. No li podem enviar whatsapps ni trobar-lo. Bueno, una cosa molt important. Que heu de tenir molt clara és aquesta. Umi Shock. La Torre. Umi Shock. No, no, però dilo, dilo con... Amb convenciment. Com... A... Umi -xoc. Bueno, no... Com el Shock. Que... Umi -xoc. A veure. Umi Shock. Vale, així m'agrada. A veure. Oño. Umi Shock. Així m'agrada. Sí, m'agrada perquè és com un doble patrocinador. Sí, Ferran, sí, senyor. Ferran, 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 posa diners, ens patrocina i a sobre... Patrocina fa publicitat per un altre, tio. Sí, és, que... és meravellós. Si tu tens problemes, mira, Ferran, aquí tothom, tothom hem d'estar preocupats, però tu més, perquè tens més cases que ningú. Com tens més cases que ningú, pots tenir més humitats que ningú, més filtracions que ningú, més capilaritat, més condensació, totes les situacions que van al voltant de la humitat. Tu tens, ho tens tot bé, Ferran? tot bé i cobert per un Ara m'has agradat, efectivament, perquè un miixoc et dona les solucions antihumitat, humitat per teulades, per cobertes, per filtracions a baixos, per jardins... Bueno, jardins no, però bé, hi ha gent que d'alguna manera el jardí doncs el té comunicat amb la casa i aquí i allà també doncs, té aquest tipus de filtracions. Eh, és una empresa familiar i compta molt perica, quatre generacions de pericos. Quatre generacions de pericos aquí, aquí, donant eh, suport a la grada, clar que sí. Un Mi Shock. La primera visita és gratuïta, eh? això sempre, i t'assessoraran com correspon. Com has de trucar-los? Doncs mira, al 644-764-478, 644-764-478, o bé pots enviar-los un mail a info.umishoc.com. D'acord? Ja saps que la seva web és umishoc.com, en la qual cosa d'allà pots trobar doncs, tots els serveis que et donen sempre amb la màxima fiabilitat i amb la darrera tecnologia. La Torre, tienes una típica oportunitat de quedar com un venga. senyor, venga. Un shock. Ara sí. sí. Vinga, a veure, per favor, senyor, shock i que ve que un mi shock a la defensa de l'Espanyol. Eh? Ja, no. ja he dit moltes vegades que tenim que una tela asfaltica al, al voltant de Oscar Gil. Ja. Sí. Oh, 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 oh. <laughs> no, eh? això seriós. Un mi shock. Un mi shock, ah. com un mi shock? Un mi shock, l'o de l'aigua al Covid. Ja, ja. ¿Queréis és ja otro shock no? del que no os vais a recuperar? Sí. Tin a Álvaro Vázquez. Sí. Ahí, preparado, Para salir. Me lo pinchan. Pínchamelo, pínchamelo, barrantes. ¡Hombre! Álvaro Vázquez, ¿cómo estás, Álvaro? ¿Qué? Tal? Buenas tardes. Oye, eh, aunque estamos haciendo un poco aquí la cosa que parece que estamos de fiesta y de tal, tenemos el culito así, estamos bastante cagados y eh, preocupados, barra tristes, barra todo. Estamos pasando por todos los estados emocionales que puede pasar un perico. ¿Tú cómo lo estás viendo? Que el otro día sé que fuiste al campo. Pues bueno, después de lo que vi el otro día. Eh... Estoy menos nervioso, no seguramente tanto como vosotros. Eh, vi cositas que me gustaron. Eh, tuvimos mucha mala suerte, como sabéis. Pero también coincidimos en que dimos muchas oportunidades al rival para que nos hiciera daño. Pero vi cositas en el sistema que puso Luis que me gustaron. Lo que pasa es que hay que darle una vuelta de tuerca según qué cosas. Porque Álvaro. es complicado jugar... Es complicado jugar con, con la situación en la que están los jugadores ahora mismo en el vestuario, claro. Eso es lo que te quería preguntar. Tú has vivido estas situaciones, no solo en el español, también en varios equipos. Eh, ¿Cómo pesa ahora el balón? Eso, eso, los que estamos fuera a veces no lo entendemos, ¿no? Lo que pesa y lo que quema el balón cuando un equipo está en esta situación, ¿no? Es muy complicado. Al final te pesa el balón, te pesa la situación, pero lo que más te pesa son eh, los pensamientos. Eh. Tú vas pensando en, en lo que puede pasar, en, en si pierdes la posición, si pierdes la pelota, si no aciertas. Porque ese run run que se escucha en el estadio eh, parece que no, pero afecta, afecta mucho a los jugadores. Que al final, totalmente respetable. Eh, a los jugadores se le tiene que llamar también la atención desde la grada, y yo creo que, que eso es lo correcto, porque eso es que no están haciendo las cosas bien. Pero llega un punto de la temporada como ahora que yo pienso que hay que, que empujar muchísimo, hay que empujar. Porque yo. Yo pienso que cuando. Ahí me ha pasado que a veces hemos metido algún gol en el estadio y dices, es que este gol lo hemos metido nosotros, pero es que lo han metido ellos también. ¿Sabes? Entonces, alguna de esas del otro día del palo, si los jugadores hubieran estado un poquito más limpios de cabeza o no hubieran estado tan estresados, te digo yo 100% que se habría acabado. Sí, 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 es así. Oye, Álvaro, tú has vivido el español pre-Chen, después el español de Chen. Llegaste además el primer año de Chen y, y, y en cierta manera pues había concitadas muchas esperanzas. Uh -huh. y, y luego lo has visto y lo has vivido desde fuera, evidentemente, eh, en, en tu carrera profesional, pero no has perdido ojo al español. ¿Cómo ves eh, esta deriva que está tomando, sobre todo en los últimos años, eh, este equipo, este club? Este club más que este equipo. Bueno, sí que es cierto que ahora no tengo tanta tanto acercamiento con, con el vestuario o con la gente que está en el club, pero sí que es cierto que, bueno, que lo que noto por la gente o por lo poco que, que puedo acercarme es pues, que no es la misma sensación de, de unidad, de, de como de familia, de trabajo en equipo, eh, no sé, lo que siempre un poco ha sido el español, ¿no? Ahora es un poco más, pues cada uno por, por su sitio, hace su trabajo y, y listo. No sé, esa es la sensación que tengo de, de unidad, de familiaridad, de, de estar todos a una. Estoy de acuerdo contigo y, y eso me hace pensar, y justamente hoy lo he dicho en el speech, que estamos solo dos puntos por abajo y el ambiente que se vive es de un derrotismo brutal, teniendo en cuenta que este club se ha salvado en circunstancias muy adversas y muy mucho más adversas que las que nos ocupan. ¿A qué, ¿A qué lo crees que, de alguna manera, a qué lo achacas esto? Bueno, primero lo que tú dices, ¿no? Eh, no sé, o sea, el objetivo está cerca, está muy cerca. O sea, da la sensación de que, de que es, es tremendista esto, de que va a terminar ya, de que vamos a descender. Ni nada que ver. Eh, pero yo creo que la gente al final eh, está un poco así por por la dinámica que lleva el club en estos últimos años y entonces están viendo a lo mejor que, que ese objetivo queda lejos más que cerca entonces están un poco un poco asustados está claro Marta Álvaro qué tal cómo estás a ver Hola. te pregunto hablabas antes de que quizás hay que darle una vuelta de tuerca depende de qué situaciones cuáles pues mira yo te puedo hablar un poco de, del otro día que pude estar en el campo y al final lo puedes ver todo en panorámico, ¿no? Ves a todos los jugadores. Al final, la gente por televisión solo se centra en el marco que te, que te enseñan. Y me gustó mucho el planteamiento táctico con los dos carrileros, pero sí que es cierto que en algunas situaciones estábamos un poco, pues, acojonados, un poco amedrentados, un poco por la situación, por el que pueda pasar, como os he dicho. Pero yo pienso que esos carrileros, hubieran sido un poquito más altos, un poquito más incisivos a la hora de de atacar y ocupar los espacios, hubiéramos creado muchísimo más peligro. Sí que es cierto que estamos en esta situación, te intentas un poco proteger un poquito más, eh, no perder esa posición, el qué pasará si perdemos la pelota en circulación y tengo que retroceder 30, 40 metros y dejo al equipo un poco colgado. Yo creo que por ahí, por los carrileros, por lo que vi yo, podíamos haber hecho muchísimo muchísimo más daño y más a un equipo como, como el Cádiz. Uh -huh. Y también, uh, ahora hay mucha gente que nos dice, hay gente evidentemente que está hundida, que está muy preocupada y está ahora como muy instaurado en motivos para creer en esta salvación. Yo te pregunto a ti, Álvaro, no te digo que más una larga lista, pero dame tres, cuatro motivos por los que crees que hay que creer en esta, en esta salvación. Bueno, primero de todo, porque lo que ha dicho Francés es que el objetivo está muy cerca, mucho más de lo que la gente se piensa. Hay enfrentamientos también directos. Nosotros tenemos partidos complicados, pero yo pienso que los partidos de casa, sobre todo, hay que ganar. Eh, los de fuera, intentar no perder, hacerse muy fuerte. Pero hay motivos suficientes y tampoco es en plan aquí, venga, vamos a decir motivos. Eh, por, por el club que somos, por la gente que nos rodea, porque al final esto es una familia. Eh, porque merecemos estar con esa tranquilidad y, y no llegar a las últimas jornadas para, para sufrir en, en esos enfrentamientos también que tenemos directos. Pero yo creo que la principal es que, que hay que seguir el trabajo y que está muy cerca el objetivo. O sea, es que estamos ahí. Se están haciendo, yo por lo que he visto, se están haciendo muchas cosas bien en nuestros últimos partidos. Que nos ha sonreído la suerte, pero tenemos que seguir trabajando y al final yo creo que tenemos un míster que, que es el, el ideal para eso. Ángel, eh, preguntar? Sí, Álvaro, ¿qué tal? Soy Ángel soy Vergada. Hablabas de, Hola, de que estamos atenazados, eh, creo que te referías al público y también a los jugadores atenazados, has dicho incluso acojonados. Eh, la verdad es que estamos todos así, estoy totalmente de acuerdo contigo. ¿Crees que tal vez es un tema más mental que de talento, más mental que físico, más psíquico que, eh, que físico? ¿Serías partidario tal vez de un psicólogo, de una ayuda, eh, de un coach en estos momentos? Todo va enlazado. Al final es muy importante tener la cabeza limpia. Eh, se ha hablado mucho desde desde el, el europeo, o sea, desde el mundial, del tema de, de la selección y de muchos jugadores que van a, a psicólogos. Lo hablaba Luis Enrique, ¿no? En sus en sus directos. Es fundamental, pero también es fundamental, pues eh, estar físicamente bien para rendir, ¿no? Va un poco cogido todo de la mano. Yo lo que decía no tanto los aficionados, sino más más los jugadores que son los que están ahí abajo y al final son los que tienen la responsabilidad de, de llevar a esa situación a un buen puerto. Está claro. Eh, Álvaro, explícanos un poco, eh, sé que vienes de, de estar en la India, eh, en la Liga, eh, ¿qué estás haciendo? Explícanos un poquito, tú, sé que estás en Barcelona obviamente ahora, pero explícanos un poquito cuál ha sido tu experiencia vital en los últimos años estos de tu carrera. Pues mira, la temporada pasada estuve en la India, fue una temporada muy buena, eh, donde llegué a ciegas a un club que no conocía absolutamente de nada, eh, en, una, en una ciudad o una, un país que no conocía absolutamente nada, pero se jugaba en burbuja y estábamos encerrados todos los equipos en un hotel diferente de Goa, de una ciudad, uh -huh. y se jugaba la liga cerrada por el COVID. Este año firmé por otro club y justamente el Goa. ...que Es una de las mejores zonas no, para no, vivir. Es que, lo claro, que es, es que eso el... es muy paradisíaco, ¿no? Dentro de lo que es la India, ¿o no? Sí, dentro, dentro de, lo que, de lo que es la India es pues, lo más. Eh, bueno, es una colonia portuguesa, uh -huh. es lo más tranquilo, sosegado, bueno, tiene buenas playas y se puede vivir, no deja de ser India. Uh -huh. Y la liga es abierta, eh, muchísimos viajes, muchísimos aviones, eh, como sabéis, pues es un país enorme y parece que han hecho a propósito que cada equipo esté en una punta, ¿no? Uh -huh. Entonces, bueno, ha sido un poco duro. Eh, entre medio de esta temporada eh, mi pareja se ha quedado embarazada. Eh, a los tres meses de competición ella se vino a España para, para seguir el cuidado del embarazo, porque uh -huh. ahí pues, bueno, es un poquito más precario y, y tienen bueno, pues unas leyes diferentes aquí a las, de, a las de España, Europa. Entonces decidimos que era lo mejor. Entonces ha sido un año complicado en el que el equipo no ha estado bien y en el que yo emocionalmente y físicamente tampoco he acompañado. Uh -huh. Entonces nada, esperando a, a la nueva temporada del año que viene, que tengo un año más. Hacerlo lo mejor posible y con mi pareja y Olivia que estará allá conmigo. O pues sea que estás a punto de ser padre, entiendo, ¿no? En dos mesecitos eh, Alvarito pasa a ser Álvaro y, <laughs> muy bien, muy y bien. es padre. Bueno, bueno, pues ya, ya verá lo que viene. Yo tengo tres, o sea que ya, ya, te, ya, te, lo explicaré, ya te lo explicaré. Oye, oye eh, Álvaro, tenemos a Aljeta eh, en casa después del Villarreal. Tú conoces bien Aljeta, conoces esa entidad bastante bien, conoces a Quique. Eh, estos, estos son un hueso, siempre lo han sido, pero ahora, ¿cómo los ves? Hay mucho lío ¿eh? también ahí en medio, ahí dentro. Sí, bueno, eh, es en casa. Eh, al final, yo es que al final eh, planteo los partidos en casa de otra manera. Eh. Planteo los partidos en casa como que jugamos con ventaja, tenemos a nuestra gente. Siempre me lo he planteado cuando he sido jugador, aunque las cosas fueran mal. Y ahora también, ¿no? Con el español. Al final se juega en casa. Eh, si viene la gente y está súper metida, está animando desde el primer momento, es normal que haya cierto run-run y la gente al final se enfade y exprese sus, sus sentimientos, emociones. Pero hay que pensar en que todos tenemos que remar hacia el mismo sitio. Al final, todo suma. Ellos vienen de vendrán de jugar un enfrentamiento muy directo también. Creo que juegan contra la Almería. Entonces, eh, será un partido para ellos a nivel físico y a nivel psicológico muy duro. Espero, bueno. Vamos a esperar que vengan muy desgastados en ambas partes. Y llegar a casa a puntuar. En casa hay que ganar. Hay que ir a ganar. Hay que ir a machete. Es nuestro fortín. Aparte, eh, el mister eh, en mi época cuando yo, yo empecé en el español, mmm, se hacía eso. O sea, si recordamos esas temporadas, en casa era donde más puntos sumábamos. El fortín. sí, fuertes éramos. Sí, sí, es verdad. Correcto. Y hay que plantearlo de esa manera. Y más ahora en esta situación, que son las últimas jornadas, como aquel que dice, aunque da mucho. Pero en casa es vital. En casa, vital... Desde luego. Y respecto a... ¿Qué crees? O sea, ya te digo, conoces la casa, eh, las dos, conoces muy bien. Eh, ¿Cómo te esperas que esté Quique este Sánchez Flores? El otro día le vi unas palabras muy duras cuando dijo, nos hemos metido en la mierda, nos va a tocar comer mierda toda, todo el resto de temporada. Eh, y ese equipo... Eh, que seguro que eh, conoces también eh, algunos de sus jugadores. Eh, ¿qué, puedes, qué, qué, ¿Qué te esperas? ¿Pueden pegar ellos también el bajón? Puede ser, lo digo porque hay que calibrarse con los rivales que ahora mismo pueden eh, estar en el baile de cara al descenso. Evidentemente el español ha de ganar. ¿Pero crees que ese uh -huh. equipo lo ves como candidato o no? A ellos, quiero decir. Sí, lo veo como candidato porque está muy cerca, igual que nosotros somos candidatos a salvarnos como has dicho tú estamos muy cerca del objetivo ellos también están están fuera pero están muy cerca del de, de no objetivo que es estar abajo ¿no? entonces eh, ellos van a ser un equipo muy agresivo como siempre lo han sido pero en estas jornadas yo pienso que van a incrementarlo muchísimo más van a evitar encajar totalmente o sea va a ser un equipo en el que va a tener poco la pelota y va a intentar transitarlo lo máximo posible para no arriesgar en la zona de atrás. Y seguramente no jugarán ni una pelota en corto. Eh, todo lo que jueguen será de segundos balones y jugar de cara hacia los delanteros. No van a arriesgar nada más. Tienen jugadores para jugar. Y ahí tenemos nosotros que ser inteligentes también. Y a lo mejor ceder un poquito de espacio para que ellos se equivoquen. Mm. Porque también para ellos juega su mente. Y luego a ver un poco cómo viene el partido del enfrentamiento directo. Porque, porque ellos se juegan muchísimo también en esta jugada Claro, imagínate lo que hay ahí. En fin, eh, Álvaro, no sé si algú vol comentar alguna cosa més. No, la Torre? No, més que res, primer de tot, felicitar-lo. Perquè ah, demà passat, no, és que demà passat era el seu aniversari. El ah, seu mira, cumple. lo tenemos todo, tú. Sí. Eh que sí, Álvaro? <laughs> Muchas sí. <laughs> gracias, sí, <laughs> sí, claro. <sí, laughs> ya ja queda Tens nada. Tens tot controlat, l'Ato, eh? <laughs> nos hacemos mayores. <laughs> sí, molt bé. Sí, nos vamos a decir mayores. Ja pues està, el felicitem per això, sí, perquè serà pare i, i, ens agraï, i ens alegrem molt que, que estigui per aquí. ¿Hasta cuándo estaràs, entonces? Eh, más o menos hasta que te reincorpores. Pues mira, ahora mismo yo creo que hasta voy a intentar luchar con el club hasta principios de agosto, porque, porque quiero estar el máximo tiempo posible con mi pareja y con, con el bebé, porque hasta que no esté todo claro. correcto con vacunas, ellos no van a poder viajar a la India, obviamente. Pero bueno, hay una copa antes de la, de la temporada que bueno, intentaré hablar con el club para ver si, si son un poco benévolos conmigo y si son un poco personas. Pero también entendería que me necesitaran y que tuviera que ir antes lo antes posible. Y ahora mismo, eh, bueno, el día de mi cumpleaños eh, me voy para Donosti, que bueno, ahora estaré viviendo ahí esta temporada hasta que me marche a la India, que mi, mi pareja es de Donosti. Uh -huh. Y van a hacer ahí Olivia, así que marcharé para, para Tierras Vascas. Perfecto. Oye, pues eh, si te parece, hacemos una cosa. Vamos a dejar pasar un poco uh -huh. que tú también te concentres en lo tuyo. Y cuando ya estés allí en Donosti eh, y nosotros estemos ya, ya sabremos dónde estamos. En que, en que esperemos que sea en primera. Hacemos una charla mucho más larga y hablamos un poquito de todo. ¿Qué te parece? ¿De acuerdo? Por supuesto, además me tengo montado ya allí el ordenador y, y todo, bien colocado el setup para poder disfrutar. Así que, que incluso para la semana que viene o cuando queráis, eh, puedo entrar sin ningún tipo de problema y sin compromiso. Pues hacemos una charla más larga. Muchas gracias por haber estado con nosotros, Álvaro, y un abrazo. Hasta luego. Nada, a vosotros un fuerte abrazo. Gracias. Álvaro gracias. Vázquez, que el vam tenir aquí en dues etapes, sí. no va acabar de triomfar ni a la primera etapa. La primera jo no pro pro Prometia moltíssim, no. jo crec que era un bon futbolista, la segona etapa malament, també les seves circumstàncies en les quals va arribar va ser també molt, molt dubtosa, ara tampoc cal obrir aquell meló. No. Però no, però sí que el parlarem amb ell. Farlem una xerrada d'aquestes de tarda, eh? que ens agrada doncs, eh, parlar una mica més fora del que és l'actualitat, però sí que em feia gràcia conèixer la seva eh, percepció d'una situació com aquesta, que ell l'ha vis viscut, ell va baixar segona margeta, sí. no ho recordeu. I, i també sap el que és aquella entitat. O sigui, sap el que és el Geta, sap el que és l'Espanyol... I coneix Quique Sánchez Flores. I, I coneix en Quique. Molt bé. Sí. Eh, diu, Bia, haver-le dit a el seu amic Jordi Amat que compre el club. Hombre, estaria bé. Estaria <laughs> bé. Estat... Nois! Ha estat bé eh, escoltar, escoltar Álvaro Vázquez, perquè és una mm. persona que a més d'entendre el futbol, a més és, és, és perico i... I potser a vegades aquesta vista de, de, amb una mica més de perspectiva que la que tenim nosaltres perquè ho vivim tot amb una intensitat brutal, potser sí que et fa veure que, que escolta'm, que és que ens hem de mentalitzar que estem a dos punts, que estem només a, només a dos punts. Tant de bo estéssim a dos punts de la, de la, de la UEFA o, de, la, o de, o, de, de, coses més que ens poguessin motivar molt més, no? Però... Certament, ara tots, eh, tots, tots hem de decidir de quina manera enfoquem la situació i jo la vull, la vull, la vull enfocar a nivell positiu. Potser aquí al xat em diran que, que canvio més que el preu de la gasolina i segurament és veritat. L'única cosa que tinc clara és que sóc de l'Espanyol, que, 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 que sóc de l'Espanyol per, per, per tradició familiar i per decisió pròpia un cop gran i que, i que, i que decideixo, decideixo viure amb, amb optimisme i que estic segur que, mira, ara que són les 13.55 del dia 25 d'abril, jo et dic en aquests moments que estic absolutament convençut que seguirem a primera. Bé, que ens hi sí, juguem bueno, molt amb aquests tres propers partits, que els tres que venen després són més difícils, però que no estem en la pitjor de les posicions, que estem només a dos punts, això només és un partit i hem de jugar contra el Meria i hem de jugar contra el Getafe. Són partits aquests que diuen sí, dos però, punts. Sí, però a veure una cosa. Però bueno, contra el Meria I, que tothom, ja... I que tothom, perdona Francesc, que tothom, escolta'm, és molt lliure de fer el que li doni la gana. Jo el que vaig veure amb el, amb el Ferran, el que vam veure Ferran el divendres passat en el camp, l'actitud la, la l de la gent, tu com crida avui la gent. Escolta'm, sí, això dóna motius. A part dels brots verds que algú pugui veure, que, sí. que, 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 que es puguin veure amb l'Espanyol... El, el, que, del... que hi són, és evident que hi són. També hi són darrades, futbol... també hi són circumstàncies que no acaben de, de solucionar-se, també i que... hi són problemes defensius greus, també hi són jugadors que segueixen sense estar a l'alçada. És a dir, en tot el mogollón hi ha coses bones i coses dolentes. El problema és que jo crec que el club ha canviat. Tots hem canviat. Bueno, la temporada dels 25 punts ens, ens va canviar, canviar, ens i la, canviar i l'era Chen ens ha, ens ha fet canviar. Ens ha fet canviar fins a un punt en el qual doncs, tenim una por eh, una falta de confiança, jo diria falta de, de confiança en les pròpies forces. Ara llegeixo gent, per exemple, que diu, no, és que no tinc esperança. De veritat, és al·lucinant que no tinguem esperances a dos punts. Clar. Jo també tinc dubtes. Però, però jo, també, jo, jo escolta, puc entendre, eh, aquest, aquest oient. Aquest... No, no, i jo també, jo, jo també, perquè jo mateix, quan parlo amb la gent, de vegades parlo que estem en la merda, sí, no sé què, no vamos a salir i tal, i, dic, i després, quan paro un moment, dic, per què estic parlant, per què estem parlant tots així? Doncs segurament... Per què tenim aquesta com... no, sí, sí, aquest ne convenció negativitat? Doncs no. aquesta negativitat, no, no jo jo penso que és que ens l'han posat a sobre perquè és que històricament, eh, perquè ara no no ens pensem que sempre hem jugat a la Champions nosaltres. Sempre hem estat que si sí la permanència, que un cop aconseguits els 40 punts, a veure què passa, a veure què passa després. Però no baixàvem mai. La veritat és que sí. amb 120 anys d'història, amb, amb 90 anys de, de competició... Ens queixàvem de la mediocritat. Mediocritat, escolta, la mediocritat, la, la mediocritat, que no juguem a res, que no aspirem a res, però que, a primera. Però... Que el 15, el 14, el 16, el 17, hòstia, oh, quin desastre a Wel, a som. Però, però no baixàvem, Carlos, no baixàvem. I ara sabem, i ara sabem que la segona divisió, existeix. I que l'Espanyol, sabem ah, perfectament que l'Espanyol pot tenim baixar a, això, a segona. També. Pot baixar a segona. I com que ho sabem, perquè ho hem patit i ho hem viscut a les nostres propietats, i, i recentment. això ens fa molt mal ah. i no estem veient que el club hagi après absolutament res, doncs això, per això ho tenim tan present i per això estem dient ara... Però és que aviam, que però, abans interioritzaves és real. Real. És que, discursos de que tenies una deuta molt important. Sempre hi havia aquell debat, els diners, els a, al camp, no hi som hi pobres. Bueno, i, I tu d'alguna manera o altra penses bueno, som uns pobres desgraciadets, però anem fent, fent, fent. Un cop a tu et prometen que aniràs a la Champions, que hi ha un sanejament econòmic, i el problema en el que tens ara és el que et porten les males decisions, el que desemboca és el que tenim ara, no, però, sí, però... perquè has fet molt malament Clar, les no, no. coses, i has tingut a les teves mans pujar molts trens, i els has vist com passaven per davant de, de la teva cara, i eres incapaç de pujar-hi. Quina és l'excusa ara? Abans er -er -er eres pobre, abans tenies deutes, podies posar mil excuses, però quina excusa les de coses de mala no. gestió Els, els I I això Però això encara t'empipa més això és la mala gestió. Perquè això és els... fàcilment en principi solucionable Els, els motius per l'esperança que deies, Àngel, ara ja ens l'ha de donar l'equip Si l'equip si no... Si portem sis partits sense guanyar Si portem cinc derrotes Com vols que estiguem? Clar, aquí ens han de donar el, alguna raó Jo m'agafo ara mateix a la segona part que vam fer contra el Càdiz jo, magaf, o sigui, sí. si voleu fer un exercici de de de, no sé, de positivisme, mireu només la segona part del Càdiz Don's mira, ah, van ser un no, vendaval. Magaf les teves vam paraules. Van ser un gran equip. M'agafo les teves paraules. Que dius? Escolta, portem 7 eh, partits sense guanyar. Però no portem guanyar, tot això, però no vam guanyar, clau. 7 partits sense guanyar, 6 derrotes consecutives i estem a dos punts de la salvació. Això també és un punt per a l'optimisme. I ho tenim veure, difícil. A... Oh, tant no, tan malament, tan mira, tant malament. Jo crec que un dels secrets és, nosaltres estem convençuts, o creiem que podem eh, tirar això endavant, però els que han d'estar convençuts, el de veritat, el jugador, és no, els jugadors. Claro, claro, sí, claro és, és, és esta, esta, esta la clave de tot. I si home, ells clar. estan convençuts... Nosaltres aquí ja podem parlar a missa. Sí, exacte, sí, exacte. Són, són ells, són ells. ells. I quan surtin a, a fer una declaració, és dir... Anava a dir una paraula... A mi les declaracions és igual. La gespa. Sí. Gespa, bueno, gespa, gespa, gespa. Guanyar, guanyar, guanyar. Vale. Ja està. Ens Quan guanyem, m'ho creuré. Ens queixàvem tá. fa dos dies que encaixàvem molts gols. També és mala sort que no encaixem gols i ara, I no el que fem. sempre fèiem, que és marcar, ara no marquem. No marquem. Bueno. Vale. Mm. Jo, per agafar-me a algú, jo he volgut mirar les, les tres últimes, uh, les tres darreres temporades en les que ens hem salvat amb, amb situacions molt sembles a les, les d'aquesta. I la veritat és que no tren cosa gaire cosa positiva. Sí, però ara la diferència. Mm. No no Hom, per exemple la de no sé, la de Pochettino, la de Pochettino, que la, mm -hmm. va ser el, el 2009, um, eh, dels darrers, eh, 8 partits van guanyar 7. Sí, bueno, que ja això ja. Así, ja ja, aquí ens oblidem Bueno, podem mirar la temporada que va començar Clemente, va acabar Luis Fernández. Clar el canvi d'entrenador el van fer a la jornada 10. Claro. O sigui, amb, amb, molt de temps per anar evolucionant. I en aquí que ens trobem que, que va costar, perquè vam estar en la posició ara mateix amb la jornada 30 com ara estàvem en la posició 18 estàvem al tercer a, ara la sense? Marta et diria que per una manca de presa de decisions no tenim temps claro. això són, bueno, són... no tenim temps és que la gestió ha sigut Bueno, és una de les conclusions que pots treure. Lluís Fernández va tenir molt de temps. Aquí uh, Lluís García no en té. Però vam estar en descens fins la jornada uh, 36 que vam sortir, eh? Fins la jornada 36 no vam sortir. Sí. I uh -huh. estàvem al tercer per la cua. I vam sortir amb un, uh, amb un Espanyol 2 Deport uh, de por 0. Sí, home, vam acabar... recordo partit perfectament. Amb Luque al Deport i amb, i amb Sergio González jugant al Deport Vam acabar amb 43 punts aquella, aquella, aquella lliga i és clar, ens queixem dels laterals d'ara i en aquell moment teníem a Torricelli i Uome eh, com a laterals que jo, jo, no sé si, si els canviaria ara mateix o no els canviaria bueno, però bueno aquella temporada va haver-hi victòries molt importants i una d'elles, que no sé si és aquesta aquesta jornada és la jornada, és la, la victòria a Villarreal és la famosa que hem sí, parlat. Va, sí, però va ser abans d'això, eh? És, va ser abans, I però després de ser, vas eh? guanyar a casa, vas guanyar l'Atlètic Club eh, a casa 2-0, un sí. partit que plovia, és el partit del, Van... de la Nevada eh, contra el València que guanyes 2-0 també. Partit clau, jornada 33, eh, o se suma un, Espanyol 3. Mira, aquella temporada Tamudo ens va salvar. Tamudo es va fotre l'equip a l'esquena és una temporada que Tamudo ha fer molts gols en aquella segona part, el famós duo sacapuntes que va dir Tomàs Guasc, sacapuntos, millor dit, sí. i eren, Toma, eren de la penya en passades i, i Tamudo fent... Quan tens jugadors que es fiquen l'equip a l'esquerra... Pues, et, et, puc dir l'alignació oh, de, de, la darrera jornada. Lemens, Torricelli, Lopo, Pochettino, Uomé. Fredson Morales de la Peña, Haji, Maxi Rodríguez, Zamudo. Ah, clar. Sí, sí. Un equip que ho passa molt malament, però n'hi havia jugadors que, que, que l'equip a l'esquena. Bueno, després, la temporada de l'Otina, 2005-2006 a les darreres nou jornades no vam estar en cap amb descens. O sigui, ara ens ve al cap el gol de Coro, dramàtic, però és que no estàvem en descens. És que en cap de les darreres jornades vam estar... Perquè amb, amb, amb el Depor ens vam complicar la vida. La jornada ah, ah, Exacte. No, i, vam, I la penúltima jornada vam anar al camp del Barça, Bar, sí. que vam perdre 2 a 0, i, i va ser la jornada... I ells no vam fer ens absolutament van res. Però és que nosaltres encara la gent, vam fer La ment. gent crec que no té molt de memòria, perquè, per exemple, Tomi Passalós està dient Maxi, un crack Mira, bueno, la primera eh, temporada... Tommy, sí, Maxi, per tot el camp, claro, ràpidament. Maxi, aquella temporada, se tocó... Bueno, fue de adaptación, que le llaman. Va a fer 4 o 5 gols, molt pocs. canvi, la segona molt pocs. va a fer 15. Eh, I la, la següent, quan ve l'Otina, doncs se surt. Eh, surt. Eh, són coses que a vegades passa. Però, però eh, hi ha molts futbolistes que hi havia en aquella plantilla, també. Recordeu les coses bones. No recordeu de les dolentes. De les dolentes va haver-hi moltíssim. O sigui, l'Emens acaba sent porter al final, Amar. però l'Emens, durant tota la temporada, s'estava barallant amb Toni, sí. Toni Jiménez-Sistach, per veure qui és el porter i li fotien gols ridículs. És, és una de les temporades que hem tingut problemes amb els porters, de sempre. Sí. Eh, després, no recordo... No, de la penya va venir... Va de, venir... La Peña, de la penya, de no, la penya... No hi era... No, i... Calla, calla. De la... És molt divertit. Estava de... entrenant en els parques. De la penya estava entrenant sol. <laughs> una cosa. Sí. Després d'haver estat la temporada anterior a l'Espanyol, l'Espanyol el fitxa per una temporada, d'acord? y decide no renovarlo porque eh, ya una especie de conciliábulo de todas las fuerzas vivas deportivas, es decir, van a a Javi Clemente, van a gafar a Juanjo Díaz, van a gafar eh, creo que estaba el hoy Pérez también, van a como una especie de trubada y van dir, y, y Clemente les ¿a quién fichamos, a de la Peña o a Jordi Cruyff? Y se decidió fichar a Jordi Cruyff. Sí. Se decidió fichar a Jordi Cruyff. Las <laughs> És al·lucinant, eh? Ara... llavors, a de la penya, el, fan, no eh, el deixen fora, de la penya es que sense equip. Sense equip. O sigui, es deia una... que podien al Múrcia, sí. entrenant sol, i llavors, a mitja temporada, el repesquem, com no tenia equip, el vam portar, i és la temporada que també torna a Pochettino. Sí. O sigui, fixeu-vos, o sigui, vull dir que no teniu al cap moltes vegades... No la sabia jo aquesta. Sí, home. Sí, sí, sí no, no, teniu sí. al cap moltes vegades les coses que acaben de succeint Eh, I diuen, no, és que aquell equip, no. I, I com fou aquella temporada? No, aquella temporada es veiem tots a segona divisió. Sí, sí, de fet, aquella temporada és quan comença a l'Espanyol 3.0 i les grans bronques accionarials. Comencen en aquella temporada i acaba tot amb el famós pacte del Windsor, que l'Ara fot fora a mig consell, a condar la collet, i li, i li eh, imposa un consell a Sánchez Llibre i eh, a partir d'allà doncs, eh, l'Espanyol comença a, diguéssim a estabilitzar-se tot i que hi ha unes batalles accionals que acaben finalment al 2006 en, en entre doncs dos blocs, que el bloc de Dani que ha complat accions perquè hi ha una ampliació de capital i el bloc de de Lara que perd aquelles eleccions i comença una nova era a l'Espanyol ja de Sánchez Librismo a ultranza. Sí. I, I això ho parlarem Sergio Morgado també va anar al carrer aquella temporada. Aquella temporada tenim tres secretaris ah, tècnics. Aquella temporada va ser... O directors <laughs> esportius. En Tanta, aquella època vas... es deien secretaris tècnics, encara no es deien directors esportius. Sergio Morgado, Coromines... Coromines, ah, sí. no Ferran Coromines, no, un altre Coromines que havíem tingut eh, canviat d'exjugador, el de Vilassar, el de Vilassar que és per terrat. això que acaba sent doncs, eh, director esportiu, sí i el tercer, que és eh, Cristóbal, que estava com adjunt de la secretaria tècnica i acaba sent el director esportiu. Clar. Ara, ara ho tenim pitjor que no en tenim. No, sí, ara, no, el no, problema... Hi ha un senyor per allà. La, la conclusió... Va treballar, una una no, miqueta... no sé què deu fer. Deu, deu estar tot el dia de estar... jugant a l'ordinador. què deu fer Catoira, el dia a dia? Se n'en fot. No, no se n'en fot. Que no se n'en no, fot. No, home, no. No, però... no se n'en fot, però... Si, es, si està cobrant del club, hauria d'estar treballant. Clar, però... Sí, però... Fent informes, home, sí. es paguen... Com a Negreira, no, no a 20 euros. No? Informes. Els informes es paguen cars. A 20 no sé euros, a si 20 euros. Si és el fill de Negreira, a 20 euros. Si és el sí. pare, 7 quilos. Sí. És una mica raro. Una mica. Fluctuen el valor dels informes. Bé, bueno, total conclusió, que Lluís que García ha tingut molt poc temps per, per refer un equip. Si ens fixem, ha canviat molt també la dinàmica de l'equip i la manera de jugar, eh? Um, ara, per exemple, ja no traiem tant en curt, hi ha moltes pilotes en llarg, no com al principi de Lluís de García, els fores de banda ja va Cabrera a tirar-les dintre de, sí. de l'àrea. A l'olla. A ja de manera desesperada, però des del minut 1. Vull dir que les transicions són més ràpides. Ara juguem a ha trobat la defensa de tres centrals, que, bueno, van haver coses positives i coses negatives. Tenim més presència a l'àrea contrària. Escolteu, que abans al, tenia... al marge de, de tots els que esteu dient, que jo us puc dir 24 coses que són pitjors, perquè al final tot és opinable. Primera, vull saber la vostra opinió sobre mantenim el sistema de joc a, Vila, Vilareal, sí o no? Sí. Sí? Jo sí. Sí. Sí? sí. sí? sí? O sigui, els tres sí. centrals? Sí. Tres centrals. Sí. Ojo, vam acabar amb 4-4-2. Jo tinc dubtes. Sí, sí. Va, per, sí. Va, per, I, I, perquè, I, eh? I vist el que... Bueno. Sí, el que, jo, el, el que passa amb els, tre, amb els tres centrals... tinc dubtes pels efectius que té el Vilareal a, a la davantera, com a referència, com a nou, si jugues en fals nou. Sí. I això em fa ballar una mica el cap. Eh, sí, però sí però que és que penso, Marta, que, que cinc, els tres centrals sí fan lluir no. més les característiques de, de Pedrosa. Els, els laterals són, són eh, absolutament... El faria lluir més si i el... li passessin més pilotes, partint ja d'aquesta base. Mira, realment... Jo no penso que era un buit que li van no, fer, no, no, sinó que el no, volien no, dosificar una no, miqueta... No, no perquè estic al final parlant d'un buit, de mol, de molts... estic parlant que el carriler natural profund, que et podia donar el que necessitava l'equip, era Pedrosa i projectes més per una altra banda o cap al mig per tant, estic molt d'acord però si juga Pedrosa, explotem a Pedrosa els minuts pels que estigui per jugar sí. més enllà de les sí. seves tasques defensives jo no seria... crec en escolteu... aquestes tonteries de fer el buit escolteu a la gent, Branco Bernis diu que seria un error jugar perquè com diu la Marta el Villarreal juga sense nou Gambi diu que va ser un desastre jugar amb cinc no estic no, d'acord, però bueno escolteu. Toby Pasador diu, sí, mantenir portería a cero. Eh, Escamón Negra diu, amb di Grajera. Ara us preguntaré per què Això. està el tema també de, de fer rotacions o no fer rotacions. Eh, Juli ens pregunta si el comandante Morales està disponible. No està disponible, no, no jugarà. És l'única baixa segura. Bueno, eh, uh -huh. hay ja, que sacar no. un central i reforzar el centro del campo. Mauri Poveda diu, sentà Nico per Puado. Jo Puado sí que el veig. pero, sí, pero no, per no pero no parnico pero no parnico Yo yovec puado y no, no van cargados y partís. un davante. yo rutaría al davante. yo os faría puado braywood ana badí va qué vas a poner a dani no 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 sí, los dos davantes, si vuelve a los dos a casa vale o, o puado joselu puado joselu bueno. Puedo José Lu. Vinga, pues puedo José. I a Dardé, que sembla que últimament no està del és, tot fi... Però Dardé no el pot ser, o sigui, si el és... El encara que, que estigui mal, o sigui, un, un Dardé coix és millor que, que els 20 de la plantilla. Jo tinc, jo tinc, un, Entonces, jo tinc dubte, un 11. Eh, al, al, és és que cap. ja fa temps eh, que no està... A veure, a veure, que té un 11 aquí l'amic i cal, Gel. Sí, i, i precisament perquè el Villarreal juga sense un nou pur, des, de, des que no té Gerard Moreno, doncs precisament per això la defensa de, de, cinc, que en realitat són tres, jo veig un sistema ofensiu. És un sistema ofensiu. Permet a les jugades d'estratègia que dos centrals pugin, en aquest cas doncs, eh, Montes i, i... suposo que Cabrera, per, per, per rematar, es queda Sergi Gómez al darrere, que és el menys lent dels, dels, dels que tiren cap enrere, sí. els que poden córrer cap enrere, el menys lent, i el lateral dret, lògicament, o Rubén o Rubén, perquè no en veig cap altre, eh, a Aleix potser, està clar que insistir en Oscar Hill doncs és fer-li un fou, un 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 mal favor al jugador i a l'equip. Eh Pedrosa per l'altra banda, el pivot, jo veig un doble pivot amb Keidi, sobretot per per, per tenir Parejo ben controlat i amb Grajera, Grajera, perquè penso que és un tros de jugador Grajera. Ah, que és el tros de que tu que tu faries. El que jo no faria per davant d'ells i per davant d'ells aquest és el dubte O d'Ardé Oniko Melamed, per davant dels dos dels dos pivots. Aquest és l'únic dubte que tinc. I davant, per mi, sí o sí, Braiute i Puado. So, no, eh, és el que jo penso que és més equilibrat. Braiute i Puado. Sí, Dones Braille. descans a José Lu. Tampoc... Eh, perdó, perdó, perdó. Eh, ah. no, Joselo i Joselo i i bueno, i El el tema és Luis. que el, el problema del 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 sistema aramzit centrals és que un dels dos de davant ha d'ajudar més al mig del camp, que és jo és una de les deficiències que veig, que els dos puntes es queden estàtics eh, davant, eh, i i no i no ajuden al mig del camp i Puado segurament hi ha un forat, segurament és un dels jugadors que més podria ajudar al, al centre del camp i després el tema dels laterals jo el que no vaig entendre l'altre dia com quan canvia Pedrosa em canvia de banda a, a Oscar Gil i continua amb defensa de 5 això per mi va ser una aberració total. Si, em, si per la dreta Oscar Gil no té profunditat, en l'esquerra ja va ser absolutament nul. És que havia d'haver canviat a defensa de 4 ja, si, si, perquè Pedrosa va sortir tocat. Això també hem de dir-ho, eh? Pedro, es van veure imatges després que la banqueta es, ja, eh, tocant, eh? Va, va Clar, és un jugador que, que porta un any pràcticament sense jugar, eh? Però bueno, i també que no jugués a Rubén eh, també vol dir molt, eh? Una pregunta. Brian Olivan pot jugar a cama canviada? És a dir, pot jugar sí. per la dreta? Sí, clar. Ho ha fet? No ho recordo, però diria que no. Amb l'Espanyol, no. Amb, el, amb, altres moments de la seva carrera? no, mm, ho clar. no ho sabem. Bueno, després no. tenim el gran misteri... Jo, jo, per, jo particularment el posaria de lateral dret jo. i deixaria a l'esquerra Pedro Però, bueno, no, sí. però, si tenim un lateral que es va fitxar al mercat d'hivern, no? no, és de... ja, ja, vale, Eh, vale. no, però és clar, d'això del mercat d'hivern per, tenir tenim no. moltes del mercat d'hivern ja no parlarem perquè és clar, vam gastar 12 milions d'euros eh? o sigui, es van gastar 24 milions d'euros amb tota la lliga al mercat d'hivern la, meitat, a la meitat de l'espanyol Sí, sí. De què ha servit? De tot, ben, és, ja, ja, ho explicarem quan acabi la temporada. Ja sabeu que, que, no, que, que no em tallo pas a l'hora de criticar gestions ni coses aquestes. Jo ara m'he fet el propòsit, no sé si ho aconseguiré, de deixar de parlar de Catoires, deixar de parlar totes sí, sí, no. No, Catoira Catoira no, cal parlar, també, no, és, ja ja està, ja està no. fora de l'Espanyol. És un Catoira, senyor, escolteu, Catoira està fora de l'Espanyol, és es un senyor que porta un, un com un cronòmetre i el dia que el cronòmetre s'irà de l'Espanyol. Mm. Ja està. Catoira s'ha acabat que bueno, tot ja s'ha acabat. Doncs no parlaré d'aquí la de substituir. Que, que hauria, de que hauria, que hauria d'anar substituir... fora. Jo però... l'hagués fet fora, però clar, suposo que per no... Clar, és que ara, imagina't, aquest club aquí... ja sense director esportiu. Sí, però, bueno, consta, procés... pos, Tenen un tio ahir perquè salga en la foto. Bueno, ja perquè està. perquè és una conseqüència, ja conseqüència, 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 arribes a Chen. Sempre al final, sempre acabes Qui club? Qui mana aquest club? Gu? Qui dona explicació? Jo crec que el senyor Chen Janseng podria tindre... És el seu club, eh, no, perdó, són els seus milions ostres, dona un missatge d'ànim a l'afició. No, però és que és, a part de covard, a part de covard Ale, no té dignitat. Perquè, Ni per té vergonya. Favor, és que estem sols. Però és que no vull caure amb el tema aquest, és perquè, que anima... que, Val, quan jo dic noms i que no, no m'amago de res, però és que en aquest moment em vull centrar, els únics noms que vull tenir al cap Exacte. són els dels jugadors. Sí. Ja jugadors, temps. Jugadors i jugadors. Ja I després temps, clar, home, ja, no, tindrem clar. temps per fotre'ls a tots a la merda. I, que i tant. Tots. Però des de dalt fins a baix. No, no, I un per un. Salvant... I amb noms i cognoms, eh? sortiran tots però això esperarem, esperem a que um, acabi com hagi d'acabar, és igual també, no, a primera, a, a, També us vull dir una cosa, eh? <laughs> a veure, que podem dir qui són els culpables. Esclar, però ho que ho el ho problema... Dic, eh? però, bueno, el el no problema és que el problema sí, sí. és que, o sigui, seguirà tenint el club fins que no el vengui. Ja està. Llavors, o sigui, ja podem tirar-li pedres, com tiran a València amb Peter Lim. Ah, sí, no. Que és igual, que se no vende i le suda ja tot o I, i, I el que té aquí, Mao, pues mira, és un senyor que és un professional. Té cafè de tripas corazón perquè és la seva feina. I perquè treballa I, per, i, per, gent, no perquè, per no, per, no per, l'espanyol. I perquè treballa per Chen. Ja és està. que qui li paga gent. Amb la qual cosa, per molt bé... El que passa que, clar, li hem d'exigir... Nosaltres el que no hem de parar és d'exigir que facin les coses en coherència. Encara que després fotin un altre cop el desastre. Però és que és així. I, i, i no ens pensem no, és es que ara baixarem a segunda i tot s'acabarà i canviarà tot i el club empieza de nou tot això són palles mentals si estem, que se les vulgui si fer, que se les faci és que és així per un propietari que en aquests moments que estem tots acollonits és incapaç d'enviar un missatge, és incapaç de sortir. Clar que sí, home. És, ah, és, és una vergonya. un vergonya. És vergonyós. covard, I ja no és dic. una vergonya és que... i és indigna que aquest senyor... Però, però té a mau, sí, no que pot fer-ho. Però fer mau és un treballador. Però escolta'm una cosa. Ah, un vale. Escolta, és que ells, ells què els hi aporta? Clar. És més una molèstia que no un què. Llavors, sí, hi no ha... És que la molèstia és l'espanyol. Pues la molèstia és l'espanyol. Se'ls hi han fot, però ho hauríem de saber. No entenc que el senyor Chen hagi fet l'imperi que diuen que té a Xina gestionant com gestiona l'Espanyol. Vale, que em perdonin... que es... una cosa, una cosa. Una cosa. em perdonin per, a veure com ho fa. Al final ens hem Però per què us, per per us esvereu? És que no sé per què t'esveres, Ferran. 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 No, no m'esvero, em desespero. Vale, doncs desespera't, però escolta, uh... per molts crits que fotis... On hi anem, gent, que és casa teva, que sí. tens 200 milions que sembla que li sobri. Al final i... me'n fareu, fareu enfadar. i començaré a explicar que som nosaltres els que li hem venut al club. Jo no, vaja. Ah, Però la gent clar. li va vendre les seves accions. Clar, Bueno, el senyor eh? que li va vendre al club també me el tiene chen para lo que quiera. El senyor que li va vendre al club, para lo el que, que quiera, que li va el i le voy a asesorar. Qui assessora aquí, a aquesta no, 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 per favor, és que no em faig eh? parlar del senyor que li va vendre el club. Vale. Perquè bueno. no vull enfadar, perquè... No, tira, tira. No, no, vull, no tirem no vull, no vull, si tirem no, enrere, no, clar, és que vull, podem arribar... No és que ara, ara mateix tot això però, bueno, no, no suma. No vull enfadar ni suma. No, ara no. No, ara és Vila Real i què t'ha fet? Ara sabem. Ara tenim tots al cap i tenim el present tots. El nom, el cognom i el segon cognom. Llavors, del futur avui no toca. No, no. No, no, el futur és Villarreal. El futur toca. No, però és que tu estàs parlant de passat. El, el, no, el futur... Tu estàs parlant de passat, no del futur. El futur és el el, el futur està fotut. El futur és Vila no. no. Tu Vila Real i Getafe. Jo, sí, clar, perquè, clar, jo us <laughs> dono a triar un <laughs> dels dos partits. <laughs> us dono a triar un dels dos partits ja per guanyar. Ja estàs barrejant? Villarreal Real o Getafe. Els us dos. dono triar un. Els dos. No no hi ha opció de triar. No, però no hi quin hi és més important? no hi ha opció. Evidentment, per classificació a la taula s'ha d'agafar el Getafe. No, ja. depèn del... És que, compte, perquè depèn del resultat del Getafe Almeria. Sí, eh? Igual, si palmem a Villarreal i guanyem a Getafe, igual sortim, eh? Sí. Però és igual. Que has de sortir amb sis i respirar el doble. És que aquest és el Exacte, tema. Sí. Que nosaltres tenim amb la nostra mà salva, la salva que... O sigui, els jugadors tenen a les seves botes, salva el club. Els jugadors, ara ah, ho has dit. Els jugadors tenen... Nosaltres podem anar allà, eh, tal, què eh, que hem de fer-ho, perquè hem de fer-ho, perquè nosaltres sí que ens importa el club i per això ho farem. Fà els jugadors fà. ho han de fer bàsicament per, per, ells mateixos, per les seves pròpies carreres, per supervergüenza torera, perquè paguen, perquè, mira, perquè cobren, eh, i els hi paguen molt bé, i perquè, evidentment, eh, és la seva obligació. Però nosaltres estem als peus dels jugadors, però torno a dir, els jugadors poden decidir treure'ns del forat el I poden soci... decidir treure'ns del forat. Francesc, sí, perdona, totalment. el soci no pot fer més del que està fent. Es clar, no? està clar. ¿Vale? I a sobre, és que som l'hòstia, a sobre a Villarreal hi han uns quants... Eh... 400, eh, com a mínim, eh? Dins, sí. 400 seguidors que van cap allà, a, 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 a per l'amor de Déu. Sí. L'altre al dia, quan estàvem al Camp del Cádiz, vaig comentar, ostres, fa, feia temps que tota l'animació al soroll em molestava. A veure, molestava entre cometes. Sí. que mai havia vist aquesta cridòria. Mm, caram, ja no. no, podem fer res més. Ara és moment de l'afició eh. i dels jugadors. No, la, no, a l'afició no li hem de demanar de res. No, no, i, l'afició ja, el ja, ja sabem... Ja l'afició sabem... Carlos ens dona un recital, ja el recital. Ja Cada, cada, cada partit la, és un recital de l'afició. ja sabem on, on què farà ara I, el i, el suport que donarà. Jugadors. I Luis Luis. Doncs ja està, l'última. Jo puc tancar això o no? No, algú, algú té escrita, espera. Ah, vols tancar? no, home, que vull tancar ja, mira, tu, són les dues No, no, sí, anava a dir això, que aquesta afició és l'hòstia i que estem tocados però no hundidos. Així m'agrada. Ja pots tancar el programa. Vale, adiós. He dicho. Molt bé, eh, acaba de dir el jefe que tanco el programa. Sí, ja està. Ja està eh, està Déu fit. la torre, a veure si vale. l'altre dia, un altre dia ja, una mica més vale. amb les vale. camisetes. El un sí. outfit Dimarts passat no vaig poder venir i no vaig poder felicitar la penya de Castellvell i Vilgà per sí. l'exitàs espectacular del seu dinar a celebració del quart aniversari a tots vosaltres, moltes gràcies i un honor ser soci d'aquesta vale, Àngel, vamos acabando. Venga, aquí eh, tothom diu la seva tu, la eh? eh? Vinga, vinga. Bueno, xato. Xato. <laughs> que el reloj Ferran, adeu molt maca la, la camisa, home, que és una sí, mica, una mica sí. blanquiblava que ah, no, teniu, ja no és, teniu, no teniu no més no fatal, fatal. no teniu criteri no, és una, una mica sí. blanquiblava vale, fora, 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 fora. xapa, esto, xapa esto que esto ya se nos va de las manos Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil, deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te en amemorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, mambo italiano. Hey, mambo, mambo italiano. Go, go, you mixed-up Siciliano. All you calabrazy do the mambo like a crazy with a... Hey. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape. Tot per a la teva llar al millor preu. Agrada l'agrada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online www.lagradaonline.com barra tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala l'agrada. Regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda la grada ansagrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella? ¿Un chuletón? ¿Unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Doncs ja estem aquí, després de la pauseta publicitària, com costa fotre fora aquesta gent que pesau són eh, però bueno, els estimem, perquè ja portem tant de temps eh, a veure no sé si va, sí, vaig al CBD, vinga va, perquè tinc els amics d'Empire Green CBD importantíssim, feu-los cas feu-los cas perquè aquesta gent us oferiran uns productes derivats del cannabis sí però que tenen tots els requisits legals i, sobretot, que t'ajudaran a tenir benestar, una tranquil·litat, a dormir, a dormir, per exemple, com jo, que m'estan molt bé perquè estic prenent aquests productes i em van molt bé l'oli, per exemple, el 15% de CBD, que és amb el que jo em prenc. I, d'alguna manera, doncs, eh, són productes que tenen tots els registres sanitaris i que són absolutament legals i que, sobretot, són 100% naturals. Molt important també li pots donar a les teves mascotes. No sé si ho saps, perquè a vegades potser tenen una mica d'ansietat, potser una mica, doncs, estan nerviosos. Home, el peix no li fotis a dintre la peixera, això no, eh? Però, per exemple, al teu gos sí que li pots donar els productes de CBD que necessites saber com i de quina manera, i per això necessites anar a Imperial Green, que està al carrer Mare de Déu del Port 264. O bé, doncs, a la seva web, que és empirialgrimcbd.com. Eh, en qualsevol cas, tornarem a portar aquí el, el Guillermo, que és doncs, l'empresari perico que porta aquest tema perquè us expliqui els beneficis del CBD. I un cop hem dit això, anem al temps afegit. Vamos. Senyor Òscar Cosiells, Bona tarda, Francesc. Què t'he d'explicar a vostè avui? Avui no, a tu no, avui no faràs un mixoc. shock ja, No, avui m'han substituït ells. Doncs mira, tenim per començar que ha sortit la convocatòria de la, la selecció sub-19 d'Espanya i Molt bé. Simo ha tornat a anar convocat. Molt És bé. per un amistós contra Mauritània de, de la sub-20. I aquí tenim una convocatòria. Ja està Simo per representar l'Espanyol. Sí, no hi ha cap jugador que estigui a primera divisió encara, no? No no. no. Només Simo. Simo diria que és dels pocs que ha jugat a primera en algun moment, perquè els altres estic veient noms i no reconec a cap que hagi debutat ja a primera. Diria que no, que no n'hi ha cap. No, crec que no. Molt bé. Què més? Tenim també una estadística de la Liga de Tabase dels gols en pròpia, però en aquest cas a favor. Ja sabem que en contra ens hem marcat dos, doncs, doncs a favor, és a dir, als rivals quan s'han marcat gols i l'Espanyol no apareix perquè no han marcat, mira, em sembla que tenim aquí l'estadística, estadística. l'Espanyol no apareix perquè no se li marcat cap gol, o sigui, els rivals nostres no s'han marcat cap gol en pròpia. Ah, exacte. Sí, i per exemple... El Però Rayo, nosaltres no apareixem, per què? Perquè no s'han o sigui... Nosaltres és... sí que ens hem fet un gol en pròpia porta. Sí. Són a favor, son... o sigui, tot el ah, en a contra. A favor. Sí. I... O sigui, és sí, que Rayo, que el Rayo, els equips marcat... que han jugat contra el Rayo s'han fet quatre gols en pròpia porta. Ah, sí. Hòstia, que leche. Bueno... Eh, el Sevilla, però clar, això no seria la Champions i l'Europa League no compta perquè el de l'Europa League l'altre dia del Sevilla va ser brutal, eh? Mare meva, el Manchester no sabis amb qui anaven o sigui, Rayo i Real Societat els que han tingut més sort en aquest aspecte Home, 4 gols en pròpia són molts Són molts Són molts, són molts. molts. La sort, a vegades també juga eh? Nosaltres portem 14 pals i ells porten 4 gols en pròpia Correcte, què més? Tenim també eh, el nou logo de la Lliga per comentar-lo una, una mica. Una merda. Aviam què us sembla. comentat. Una merda. Mira. Horrorós. El tenim aquí. Aquest és l'anterior. L'anterior a mi no em desagradava. L'anterior... que hi ha... A veure, l'anterior tenia les colorines, però estava... Es podia millorar. ¿vale? Sí, però... Es podia haver fet... Per exemple, tu compara... Mira, mira el logo de la Premier League. És guapíssim el lleó del Premi de la Premier League. Sí. Barclays. És pues que esto parece de una bebida energètica. Mira, Però que... per passar aquest em quedo amb el que tenia. Mira, espera, vaig a buscar i li vaig a passar el, el logo de la Premier League. Vale. Li vaig a passar amb el... És es que, es que és guapíssim. El logo de la, la Premier League és guapíssim. Mira, vaig a, li vaig a passar... O busca el tu, Barrantes, busca el logo Premier League. És es que paso? és guapíssim. No, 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 és es que ell mateix ja pot buscar-lo. Vale. Inclús el de la Bundesliga també m'agrada molt. Però és que compares amb aquesta merda... És que és lamentable. És que és lamentable. I, si I, i jo ja... m'he dedicat molts anys al disseny gràfic i us puc dir que... És que la tipografia aquesta també... tan és que, és que, és que no, no, no ho entenc i segur que els han cobrat un paston, que és la gràcia. Jo tenia un jefe, quan em dedicava al disseny, que deia, l'important del logo és quan cobres per fer-lo. Saps? Mira, mira, compara això, per l'amor de Déu. Tio. Aquest és molt bonic. És que és guapíssim. Aquest logo és guapíssim. Per l'amor de Déu, és que és així. És que eh, és igual. Però són coses que, ja per exemple, quan vam fer la simplificació de l'escut de la Federació Espanyola, que era un nyap, el primer era un nyap perquè era meronià, no? I era una cosa estranya que era impossible de reproduir eh, heràldicament, no? I, I gràficament també. Però, clar, és que quan van fer doncs, el que seria la simplificació i van fer una rodona i les quatre lletres allà i després bueno, van intentar bastir lo com, claro, és el balón, l'àrea, el, el cirrés. Que no, que no, que no, que no, que no. Mira, Grafitex, un tio que se dedica a això, diu, el d'esquel de la, la Liga no és un logo, se crea en un anagrama con les dos L's. Sí, el símbolo, són dos Ls, dos Ls que també, és que no sé no, muy mal estic segur que Grafitex en una tarda fa un logo 30 vegades millor ja us ho dic, però és que el pitjor de tot és que aquesta gent ha cobrat un pastó per fer això estic segur, sí, sí. m'agradaria saber quan, m'agradaria saber quan la tipografia és una merda, totalment la tipografia, és que és una tipografia que en fi, i que almenys l'altra doncs eh, és una futura que és una tipografia clàssica però en fi, va què més? Per acabar tenim que eh, hi ha dos àrbitres de primera que deixaran d'arbitrar, de ser àrbitres de camp quan acabi aquesta temporada, que són Mateu Laoz sí. i del Cerro Grande. Sí. I doncs mira, per decisió de Medina Cantalejo, eh, aquesta, al final d'aquesta temporada ja no arbitraran més a lo millor al bar sí. Tranquil, en... això això t'anava va dir, tranquil sí. que aniran al bar. jo, Pedro Grande jo, seguirà... Jo no puc defensar cap àrbitre, eh, i menys aquests dos, que ens han fet moltes, però què casualitat que algun d'aquests que han molestat últimament els Negreira Boys, al final, doncs mira, els netegen. Mateu, que el tenien així una mica... Saps? Sí. En fi, no, no els defensaré, a cap, eh, jo no defensaré cap àrbitre, i menys el col·lectiu arbitral, però la veritat és que, en fi. Què més? Ja està. Ja, està, ja ho tenim. Molt bé, doncs moltes gràcies, Òscar. Avui tenim... hem de donar les gràcies a molta gent, no? Sí, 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 sí. sí. Mira, pues venga. vaig preparant ja i, i som-hi. Comencem. Vamos. Guille 17 de Geo. Vamos. També tenim a Carles Barragán 96. Vamos, Carlos. Joel Rus, 10. No ho sé. Sota estan creuant els cables. Por lo de Barragán, ah, no? Vale. Joel Rus, ¿Cómo 10. ¿Cómo estamos? Era un mítico, un mito. Va, ¿quién? ¿Qué va? Dime, que me lío. Per tercera vegada, Joel Rus, 10. Vale, Joel, dale vale. ya. Mayor Marc, 82. ¿Cómo? Mayor Marc, 82. Me lo habías sentido, pero volía que lo diguessis dos copos. Pues vea, ah! va, lo que tú digas. Venga, va. Periwar. Venga, el jueves se gana, diu. El jueves se gana, sí, me gusta, sí, me gusta. Venga, Albert vamos. Pericu, 16 mesos amb nosaltres. Albert, ostres, aquest porta molt de temps, eh? Aquest és el clàssico, Mayoles, eh? eh? Vinga, para él, doble. Vinga, què més? Carles RCD. Carles RCD, sí, home, que també tenim de tan I em diu, m'he suscrit, no em feu el UE? I, I ja, ja lo tienes, ja li he ja dit al UE. final del el programa. No és un UE, és un... Home, ah! claro que sí. I què eh, més? Eh, Fordri Galán, també. Ah, vinga, vamos, para él. Ah. Vamos. Ja està. Molt bé. Gràcies, amics, per donar suport al projecte de la grada. És molt important el vostre suport i eh, necessitem que els subs doncs, cada vegada en sigueu més i que ens ajudeu a pagar tot el que s'ha de pagar. Ho deixem aquí, però sempre amb Estrella d'Am, la cervesa del Mediterrani. Som-hi. Estrella d'Am patrocina el moment estrella del dia. Estrella amb la cervesa del Mediterrani. Eh, patrocina, com sabeu, el Moment Estrella. Marta, per qui li donem? Moment Estrella? Jo li donaria a Simo. Ha estat convocat per la Sub-19, per aquests dos partits amistosos. Per tant, doncs, és un bon motiu per obrir una estrella i per brindar, en aquest cas, avui, per Simo. Perfecte. Doncs per ell brindem, aixequem la nostra estrella i doncs, eh, celebrem que s'hagi estat convocat i que això signifiqui que el nostre jugador, gran promesa, segueix creixent. Jo crec que l'any que ve l'hem de veure sí o sí entre el primer equip. Ho deixem aquí. Avui no hi ha res. Demà sí. Tornarem a la mateixa hora. A la una. Adéu. Bona tarda, pericada. Ah! Ah!